Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Bernat Artola FM, la vostra ràdio escolar de confiança. És un plaer tenir-vos amb nosaltres un altre dia, mentre explorem més continguts emocionals i interessants. En aquest programa, com sempre, us portarem una gran varietat de temes i seccions que estan dissenyades especialment per a vosaltres, els nostres estimats oients. Per començar, us ensenyarem un gran esport, el bàsquet, i Daniela i Leonor ens parlaran sobre aquesta activitat. Hola, bona vesprada a tots i totes. Som Leonor i Daniela i anem a parlar sobre el bàsquet. Si no coneixeu aquest esport, tranquils que vos ho anem a explicar. El bàsquet consisteix en un esport col·lectiu d'invasió en el que 5 jugadors es disputen una pilota contra 5 jugadors més, amb l'objectiu de fer canasta. En Castelló podem veure bon bàsquet femení amb les xiques del nou bàsquet femení jugant en la Lliga 2. I com no, el millor bàsquet masculí el podem veure en Ciutat de Castelló, on juga l'Amics del Bàsquet, en la Lliga Leboro. Per si no sabíeu, el jugador més important és el número 8, el base. Sabeu qui és? El nostre monitor, Joan Faner! Jo, Leonor, us vaig a parlar dels dos millors jugadors del món de bàsquet. Luka Doncic va néixer a Eslovènia. Actualment juga als Dallas, a la Lliga NBA, als Estats Units. Abans jugava en Espanya, en el Real Madrid. És un dels millors jugadors del món. Diana Taurasi va néixer a Califòrnia, als Estats Units. Juga als Phoenix des del 2004, on va guanyar la Lliga de la NBA. També va jugar en Europa, on va guanyar la Euroliga. Els animals també són molt interessants. Per això ara tenim unes curiositats i al final una sorpresa. Benvinguts i benvingudes. Jo soc Núria. I jo sóc Emma. Anem a parlar sobre les curiositats dels animals. Els rèptils són els animals que més viuen. La tortuga pot viure uns 150 anys. Els mosquits tenen 47 dents. La serp més gran és la serp pitón, que medeix 10 metres. La serp més menuda és la serp fil, que medeix 10 centímetres. Els cocodrils poden menjar una vegada a l'any. El cavall li creixen les dents durant tota la seva vida. L'estrus no pot volar perquè pesa 120 quilos. I pot córrer 7 quilòmetres per hora. El lleó dorm entre 6 i 20 hores al dia. El polp tenen 3 cors i també tenen la sang blava. Els llops menuts fins als 8 mesos tenen els ulls grocs i després dels 8 mesos tenen els ulls blaus. Un dels peixos més ràpids són la tonyina. Les mantis femelles se mengen als mascles i la mantis femella és més gran que el mascle. Benvinguts i benvingudes a tots. Som Alba i Cayetana i vos anem a parlar sobre les curiositats sobre els animals. El camaleó té ulls que giren cada un pel seu compte. Els elefants passen 22 mesos al ventre de la mare. Els cangurs en néixer són tan petits com una goma d'esborrar. El colibrí té el cervell més gran del món de les aus. El batec de cor dels colibrí pot alcançar un màxim del voltant de 1.200 batecs per minut. El seu sistema nerviós és molt complex. Si un caragol d'aigua dolça tan sols té unes 10.000 neurones, un polp en comú té unes 5.000 milions de neurones. L'àguila pot volar 300 km per hora. Les formigues poden alçar 100 vegades el seu pes. El cuc més gran és de 55 metres. La llengua de les xirafes mesura 50 centímetres.
Curiositats sobre les aus. Ocells que viuen més anys. El corb pot complir 69 anys. El lluc viu cap a 65 anys. El guacamai viu 64 anys. El còndor pot viure fins als 100 anys. Bon dia, jo vos vaig a parlar sobre les curiositats de les abelles. Sabeu que l'abella reina tarda 7 dies en néixer i les abelles normals tarden 21 i els zánganos tarden 25. Sabeu que l'abella reina tarda 305 anys en morir-se? Sabeu que les abelles normals en l'hivern i la tardor només duren 4 mesos i en estiu i primavera 6 setmanes? Sabeu que en la primavera i l'estiu els zánganos només viuen 6 anys perquè les abelles li tiren de casa, perquè mengen massa. Saps que en tota la vida d'una abella només se fa una cullera de mel? Saps que l'abella reina al dia fa 100-500 ous al dia? 40 quilòmetres per hora volen les abelles. 12 quilòmetres de casa quan no hi ha menjar. En la colmena hi ha 80.000 abelles. Sabeu que el primer dia de les abelles l'abella només se tracta de rentar la colmena? El segon dia també, però el tercer ja es fiquen en la porta per a defendre la colmena. I després, i al quart dia ja se'n van fora de casa a buscar l'aliment. La sorpresa es un poema sobre un tipus d'animal, els reptils. Pensando en cocodrilo. Ramiro es un niño tranquilo, pero piensa en cocodrilos. Sabe que después de comer debe lavarse los dientes con cepillo, pasta e hilo. No tiene un amigo chorlito que le limpie bien las muelas y le cuide los colmillos, como tiene el cocodrilo. Estem escoltant Bernat Artola, la ràdio que mola. Ara la secció d'endevinalles i veurem si podeu endevinar-les totes. Què serà, què serà? Benvinguts i benvingudes, som Ària i Sergi. Anem a fer adivinalles. Y aunque es calvo, es león. Cambiando su hermoso traje, se esconde en cualquier rincón. Es el camaleón. Es la reina de los mares. Su dentadura es muy buena y por no ir vacía, siempre dicen que va llena. Es ballena. Cuando iba a ser león, mi color se volvió pardo. Si no adivinas quién soy, es que eres un poco tardo. Es el leopardo. Prima hermana del conejo, aunque de lomo más alto, domina bien la carrera y es una experta en saltos. Es la liebre. ¿Qué animal de buen olfato, cazador dentro de casa, rincón por rincón le pasa y lame? Si pilla, ¿eso es un plato? Es el gato. Ramas en rincones y entre ramas mis redes voy construyendo para que moscas incautas en ellas vayan cayendo. Es la araña. Tengo alas y pico y hablo sin saber lo que digo. Es el loro. ¿Cuál es de los animales aquel que en su nombre tiene las 5 vocales?
es el murciélago. Agua pasa por mi casa, cate por mi corazón. El que no lo sepa será un cabezón. Y es el aguacate. Tengo escamas pero no soy un pez. Tengo corona pero no soy un rey. Es la piña. Este es difícil. Cosa que entra en el río y no se moja. No es el sol ni la luna. Ni una cosa. ¿Quién soy? Y es la sombra. Tengo agujas y no sé coser. Tengo números y no sé leer. ¿Quién soy? El reloj. Si tú me quieres comer me verás marrón. Soy duro como piedra y no me muerdas, porque te quedarás sin dientes. Y es el coco. Y ja seria tot. I per acabar, la secció més divertida del programa, els xistes. Som Lucas i Emma i anem a contar acudits. Què li canta un espagueti a un altre? El meu cos demana salsa. Un xiquet li pregunta al seu amic què hora és i el seu amic li respon: són les 12, que tard és? Doncs haver-m'ho preguntat abans. 3. Quin és el colmo d'una arrel? Estar quadrada. Hi havia un cuiner tan lleig, que feia plorar a les seves. Quin és el colm d'una nevera? Tindre un calentó. Què li diu un semàfor a un altre? No em mires que m'estic canviant. Què li diu una pedra a una altra? La vida és dura. Caputxeta Vermella es va casar amb el príncep blau i van tindre un fill morat. Era un home tan petit que es va trobar una bala i va dir: el món és meu. I així hem acabat amb els acudits d'Emma i Lucas. Vos haveu quedat amb ganes de més? Doncs Laia i Carmen vos contaran uns quants. ¿Qué hace un pez en el mar? Nada, nada, nada. ¿Cuál es el animal que más dientes tiene? El ratón Pérez. ¿Cuál es el animal que es 2 en 1? El gato, porque es gato y araña. ¿Cuál es el último animal del mundo? El delfín. ¿Para qué va una caja al gimnasio? Para hacerse una caja fuerte. ¿Cuál es la fruta más explosiva? La granada. ¿Cuál es el baile favorito del tomate? La salsa. ¿Por qué Pepito puso su peluche en el congelador? Porque quería un oso polar. Hay una vaca, una gallina y un caballo, y todos tienen 14 meses. ¿Quién tiene más meses? La gallina, porque tiene 14 meses y pico. ¿Por qué los elefantes tienen miedo a las computadoras? Por el ratón. ¿Por qué las focas del circo siempre miran hacia arriba? Porque es donde están los focos. Un día le pregunté a mi perro: ¿qué tal me ves? Y él contestó: ¡wow! Desde entonces le quiero tanto. Així que això ha estat tot per aquest programa, però no oblideu que sempre hi ha més per descobrir i compartir a Bernat Artola FM. Mantingueu-vos sintonitzats per a més emocions i coneixements a les pròximes emissions. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Recordeu, a Bernat Artola FM, la vostra veu és la nostra força. Fins la propera vegada i que passeu un gran dia. Gràcies per escoltar la vostra ràdio de confiança i sintonitza Ràdio Bernat Artola.